com va? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Web, com va? Com va? El vídeo d'avui va sobre tornem i tornar tastant productes... Supos que estirant el títol. Bueno, és igual. Avui estem amb la meva germana, que avui són divendres, dia, no sé quin dia, 23, ha tornat de Finlàndia després de 2 mesos. I res, i des d'allà, pues, em varen quedar que faríem aquest vídeo, de provar xutxes i això, de per allà, i ella m'ha comprat un parell de cosetes típiques de per allà. Anda, el rei de Roma. Me n'ha duit un parell més, que les tenc allà guardades, però n'hi ha hagut una que l'he tastada, que aquesta l'han descartada perquè és... No, li he ficat un poc de la llengua i ja està. horrible. Què dus? Ah, Montserrat. Sí. Què dus? No sé, ens roba. Quina roba? No has donat a raó, això. Aquí tenim uns productes, tots típics d'allà. Això ho ha tastat del metge amb la meva germana, A veure, hi ha coses que ja he provat. però, bueno, jo no he tastat res, a part d'una cosa horrorosa, molt dolenta. Vale. Aquí, vale. Vale. Començam, no? Sí. Vale. Començam per fer-me així, No, o així. no. Mem, això da igual, no? Això dame el xocolata. Això, el xocolata, és un bombon de xocolata Sí, és... I xocolata. i xocolata. Que és bo, no? És molt bo. Però bueno, també vos he de dir que hi ha coses que jo no sóc gaire amant de regalí, jo. Però bé, hi ha coses que, moltes de coses duen Bé. regalí. Barrites de xocolata, com veus, que tenen palomites de dins. Xocolata en palomitos. Xocolata amb palomites, ¿vale? Són unes barretes, xocolata amb palomites. Un tros tu. ¿Vale? Té molt de gust el xocolata. Molt. I trobes qualque maïs per allà. Sí, però he tastat coses molt millor. M'agrada, però... Bueno, Què és això? anem. Això no ho sé. Això no ho he provat. Això diu que en mengen per allà, bastants. No, ja no m'han sentit o no? Ah? Ja m'han sentit. Bé. Puc obrir jo. Ah, claro. No sé ni què és. Per ara, per el xocolata. Que ja som molt fan de xocolata. Xocolata amb xocolata de dins. Toma. Pega-li una bossera. Bo. Això és xocolata amb molt d'alcohol. Aquest m'agrada més l'altre. de palomita. Bueno, aquí tenim Sí. que és això. Tu Això ja ho he provat ja. Això és xocolata també, però... Vale, espera que ho mostrem. Ai, sí, perdó. Això és tipus un xocolata. No, és xocolata. És un xocolata. Però té Bueno, vale. un taste. Sorpresa. Té una sorpresa que encara no m'ha volgut dir. A veure, potser tu ni la notes, saps? Oh, és que fa tanta calor aquí que el xocolata està fus. Clar, és que allà... Fa fred allà. Amb menta. Xocolata amb menta. Però no sé, és un menta, no lacterate. No, és super fluixa aquesta menta. És més bo. No li diguis a la meva. Uf. Això... Molt desobediente. Vale, això és xocolata. Doble significa doble. Això és xocolata en regalí de dins. Mira, devem cartó i tot. Ui. Però és que està fus el xocolata. Millor, així més bo. Estoy metiendo en vida. Saps que estic gravant, boja? Ell comenta. Sí, es verdad. A veure, lo de dins crec que és regalí per lo que se veu la foto, però un regalí fus. Dios, que bo. T'hi gusta el de regalí? És
que és... No en té de gust de regalí. Que no en té de gust el regalí, diu. No, està ultra bo. Bueno, Dios. pues tot per ti. Bueno, amb què? No ho sé. No m'ha És que moltes ganes que està això. Jo aquest no l'he provat. He provat aquest, que és original, que d'aquesta marca fan de tot. Fan xocolata. Però ensenya la foto de lo que és. Vale. Això. Deixa de ser un caramelo relleno de... Sorpresa. Aquests són original i aquest amb banana. Vale, jo vull tastar amb banana. Però millor l'original, primer prova. Vale, primer l'original és... Són així, caramelos. Vale. Gràcies. Tu? Ja he provat aquests. Te l'he ficat així de repent sense saber què, no? Joder, i el meu germà que no nota. No, no te gusta el regalí. No te gusta el regalí. No te gusta el regalí. I significa regalí de doble capa. Este és superbo. No, banana. Ah, sí. Tastarem amb banana. Aquest molt bo, aquest. Molt. No te En sèrio. Però crec que és xocolata. Era un caramelo, tio. Això. Vale, això en tenim aquí. Què venen a ser això? Jo supos que això... Bé, a veure, supos, jo ho he provat, que he d'anar a dir. Dios! Crec que s'ha fos un poc massa. Això és merengue, això ho haurem de posar dins. Merengue xocolata, que t'hauria tota la gelera. Dins la gelera, sí. Sí, bueno, després... Pues això és merengue en xocolata. Això és bo. En tenim per aquí, com diu la meva germana. Provar aquests, que n'hi podrem donar en borja. Que hi ha 6, 7, 8, 9. 9 tipus de xutxes de dins. No sé, xutxes normals. Sí, bueno, però jo no diria que són tan normals. Allà, això, perquè a la meva família on estava cada cap de setmana és l'únic dia on podíem menjar xutxes i el que feien el matí, el dissabte del matí, anar a cercar un munt de xutxes i durant tota la setmana se'ls menjaven. La setmana no, cap de setmana. És blanc. No, aquest blanc, ensenya tots aquests que són iguals però de diferent color. Això són de la mateixa, diguem, família, però de diferent color. I formes. I formes. Són com a xutxes. Sí. Bueno, començarem per la No, primera. ja no en vull, gràcies. Jo la primera. Que de xocolata. Lo que s'agarra un montón, no? No, m'ho sé, però ja, jo dic, No, això no m'agrada gens d'aquest. Jo que regalim. No regalí. Aquest, mam, Molt bé. Bueno. Borra. és que ha hagut un petit problema que m'he tingut que anar i ara he tornat i pues... Regalim amb feixa. Ah, Regalim amb feixa. gràcies. Gran cunyat. Vale, Orgullós. vinga. Això és... Què és, tata? Espera que enfoqui. Regalí. És que sí Amb mateix. feixa. Amb fresa. Bueno, en regalí amb fresa. Sí. Amb fresa o amb bromes de fresa? Què? ¿Te gusta de fresa? No. Sal Miyagi. Sal. Oh. Miyagi. Se tu llegas mañana antes. No. Saps asquerós. Jo és que no vull. Vale, i ara què és? Això és cabeza. Xocolata amb caramelo crec que de dins. Això és normal, això és clàssic. Com És que xutxat, és clàssic. Sí. Night, oh night, Oh, night, oh night. Tu. Ai, Això, bé, aquest no l'he provat aquest. hola. Bon dia. M'agrada, el que passa és que se fa res dins.
És com menjar crocanti. És molt bo. Molt bo. Molt bo. Ara aquest. Vale, nene, aquest sí sap què és. Regalí de llimona. Amagat. Ole. Mare. Sí, com una plora. Com la meva cunyada. Seguiu tots si vos agrada aquest trull de maquillatge i això. Heu de seguir Ana Clara Mallorca. Bueno. Com veus aquí de dins? Però, xica. Ja. Vaya trull. Aquest deu ser bo amb llimona. Bueno. Dios! Buah! Incredible. Què estic bo? Com aquesta, nene. Sí! Per allà m'ha explicat que la meva germana tot aquest producte de salmiakki. Salmiakki és sal. En sal. Regalí en sal. Els agrada molt. Els agrada molt. Tenen molt xutxes amb salmiakki. Com vos he dit al principi, n'hem descartat un que era de salmiakki. Però és que era tan dolent que hasta el meu Leo l'ha escopit. El Leo és escà. Que és el meu Leo. El meu bebecito. És això. És molt dolent. Malet. Està al revés. Veu jo que deia. Ja en poca. Ja està. Aquí tenim una xocolata com l'altra que Com ens ha estat aquest aquí, original. però de llimona. Bueno. Bueno, Jo trobo que de llimona no té aquest només té la foto. Ta-ta-ta-tan. Ta-ta-tan. Ui. Això són... La repera. Això són Oreos de Sí. Coca-Cola. I també n'hi havia picant. Joc. Perquè no l'has vist. I com veus és vegano. Allà Domino és una marca de galleta tipus Oreos que els fan amb tots els gustos de dins. Sapo. Oh, quin noi! Shit. Quin noi! Oh, mama. Oh! So incredible. En sèrio, té molt de gust a Coca-Cola. Dios, que dolent. Vale, si fos només la crema, sí. És asquerós en la galleta. És que jo crec que la galleta s'ha tornat fluixa. No. El meu salvatori. Espera, que vos hagi agradat. Sí, no? Que li donen like, que darrerament anem molt baixos. No riguis, perquè No, no, sí, bueno. Que se subscrivesquin. Bé, això, que se subscrivesquin, això. És que no m'ho dic mai, per això ja no em surt. Subscrivesquin. I que res. Ja està, no? Espero que vos hagi agradat. Otra vez? També dic que la meva germana ha estat un parell de dies de fora. Dios. Un parell de dies, que De són mesos. 2 mesos. A de fora i no hem pujat tant de vídeos. Però bé, esperem que mos tornem a posar en rutina amb això. I que anar. I que mos veiem a la pròxima. Avidoi! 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 Adeu!